¿Conocéis lo que es la banca ética? No. ¿La qué? La banca ética. La banca ètica? Ni idea. No. No heu sentit parlar mai? Pues no, yo no tengo ni idea. No sentim hablar de No la sé. He sentit parlar de moltes coses, però d'això precisament no. No li sona, no? No. La banca ètica, ni idea. Ni idea, no? No, no sé. He sentit parlar, però ara en aquest moment no sabria dir-te. Pot imaginar-se què pot significar? La paraula ètica pues, hauria de ser una banca diferent a la que coneguem, no? A veure, conèixer-ho ho conec. El que passa és que a mi em sembla una contradicció, no? Banca ètica, avui dia que estem parlant, és una incongruència. Sí, en principi és un tipus de banca que els beneficis que puga tindre van destinats a algunes causes diferents de les actuals. No? La banca tradicional especula en els diners i te cobra moltes coses sense ni haver un fruit real en això. I suposa que en la banca ètica sí que se té en compte aquest tipus de coses i no s'especula en els diners. Sé que això és banca que és totalment transparent cap a la gent cap als seus socis o clients. Els seus diners saben tot el moment a on estan i per a què estan utilitzant-se i són bancs que utilitzen els diners per a projectes socials, per a cofinanciar projectes socials, no projectes, per exemple, com altres bancs, armamentístics o especulatius, etc. Hi ha moltes alternatives en quant a banca que no volen fer negoci amb la gent, simplement volen ajudar a la gent, que és el que crec jo que fa la banca ètica, és el que s'està veient que fa aquest tipus de banca. I la gent, jo crec que tot això va molt bé que ho feu per a que s'interesse, s'informe i que veja que hi ha altres opcions i que són molt vàlides i molt necessàries. Let's go! Est-ce que ça va?